Sí. Oh, poc t'ho pensaves, que trobaries aquí un amic, veus? És que als altres llocs que hem anat passant no n'hi ha cap que sigui tan... Tan petit, no? No, ni tan trempat, ni tan no, simpàtic, ja. perquè borden molt. Sí, sí, sí. Que aquest és el que un dia a nosaltres ens va venir al darrere. Que Això devia ser vosaltres, sí, a casa meu, sí. Ja em sap greu. Coneixia gaire. Però després quan m'ho va dir la Sílvia i vaig dir, ai, dic, és que jo ni me'n vaig donar compte que era petit i ni res. Perquè si no ja l'hagués abans, ja l'hagués dit, ei, torna. Ja. Però no hi vaig pas caure. No va passar res, ja ho vam trobar. Sort, però quan m'ho va dir la Sílvia, dic, ai, va, suposo Déu. que hagués tornat, però... Era molt petit, no, llavors que va... Sí, clar, no marxa pas, no va per aquí, però mira, allí vam estar. Doncs mira, nosaltres a més això, anàvem xerrant amb l'amiga i quan ens vam donar compte que érem nosaltres érem ja a casa. Ja. I llavors dic, oh... Sí. I també hi juga amb els teniu més gossos, no? No, no. Hi ha un cobró aquell... Aquella blanqueta? Sí, però no ho veig. Té ganes de jugar. No, i aquesta també ens passa això, anem trobant gossos, però tots els gossos que trobes són grans i tots fan, tu. No n'hi ha ningú que... Mira-les. Mira, estem fent una foto, Domènec. Els estàs gravant? Sí. Ai, quina gràcia. Ai, que bé que estan jugant, Bueno, doncs ja podem fer la volta, no? Quasi bé. Ara doncs ja ho saps, si visites un concurs, ja ens ho pots deixar. Tenim l'amigueta. Ja passaria el rato bé, Sí. Però nosaltres com que no tenim el jardí tancat, no la deixem a fora sola, però bueno. Sí que ja, ara de per ara creu força, que estem a fora, estem per allà, sí que... No, ho va fer per marxar, perquè no està pas tancat. Sí, és veritat. Però si tu fins a tirar les coses aquestes que en tenen tants, Sí. li van al darrere i ja torna a marxar. No, clar, i si vol tornar, però quan no veu tant, tinc aquesta petita, ja marxa. No, jo penso que també ho he vist que aquest en cadell, Sí, ja clar, ja veuen. ho he vist, perquè de seguida se l'ha ensumat, l'altre se li ha costat poquet, i aquesta és molt manyà, que també li agrada molt. Bueno, també l'estem acostumant molt a anar amb molts gossos. Sí. Perquè no es faci esquerpa. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do, com t'empaiten, d'anar-hi? Déu-n'hi-do. Oh, quedaran ben cansats. Clar, la nostra encara té les dents de llet. Ni les ha canviades. No sé com ho diu. Bueno, diu que els canvien els 4 mesos. Sí, des de la canviada.